Fa molts de dies que no veig a la meva família. He parlat avui amb la meva mare, que té quasi 90 anys, i m'ha fet reflexionar. M'ha fet reflexionar sobre com estan els pensionistes a Catalunya i a Espanya. Sabeu que Catalunya és la comunitat autònoma on hi ha més pensionistes? 1.600.000, i molts estan cobrant una pensió molt baixa. En aquests moments de preocupació, a mi m'està preocupant moltíssim que hi hagi alguns que puguin posar en perill les pensions. Una Catalunya que no estigués amb la resta d'Espanya no podria pagar les pensions dels pensionistes catalans. Per què és deficitari? Perquè no hi ha els suficients treballadors per poder pagar les pensions dels pensionistes catalans. A mi no m'agrada que se jugui amb foc. A mi m'agrada que treballem tots junts, que seguim com fins ara i millorem els nostres problemes des del diàleg i des de la responsabilitat. El treball de tothom durant molt de temps, durant molts anys, no es pot posar en risc, i el que hem de garantir és la dignitat de la gent que s'ha guanyat amb la seva feina una pensió digna, una pensió per la resta de la seva vida.